Passen pocs minuts de les 6 del matí i la calor comença a intuir-se ja a Sant Feliu de Codines. A la plaça Josep Umbert Ventura tot és a punt pel tret de sortida oficial de la primera Oncodines Trail, corrent per la glòria. Després de 3 ajornaments i més d'un any i mig de preparació i treball constant, per fi la Oncodines Trail arrenca motors. Un, ens movem per la glòria! Molt emocionats perquè hem estat molt temps per poder-ho fer. I ara que ha començat tot, ara només nervis, esperar que tothom li vagi bé, que tothom s'hidrati bé i que tothom arribi a la plaça com més aviat millor. És l'única cosa que esperem. A 6:45 i des de diferents punts del municipi, un dels efectes de la pandèmia, els equips que participaven en els 2 recorreguts de la prova per fer caminant sortien en direcció a la plaça, on, un cop travessat l'arc, es donava per començada la prova. A partir d'aquí, poc a poc i bona lletra per completar un dels 2 recorreguts dels caminaires, el de 55 km i el de 43. L'equip Run Forest Run ha estat el primer en completar el recorregut tema, amb un temps de 9 hores i 65 minuts, mentre que els Sibarites han estat els més ràpids del recorregut S, amb 8 hores i 43 minuts. Els caminadors han sortit primer perquè, com que tothom ha d'estar a les 9 aquí, els hem donat més marge de temps perquè puguin fer-ho caminant. I els corredors han sortit ara més tard perquè ells, amb el temps que tenen, en tenen de sobres per fer-ho. Llavors, bueno, el tema és que suposo que es aniran passant, un cop hagin passat per Sant Miquel del Fai, que és Sant Quirze de Safaja, després fan tots els cingles de Bertí, van aniran a Puiggraciós, que és el Figaró, de Puiggraciós baixaran a la Garriga, de la Garriga se'n van cap a les Franqueses, de les Franqueses se'n van a Granollers, Granollers Canovelles, Canovelles l'Ametlla, l'Ametlla Santa Eulàlia, Santa Eulàlia o Caldes els que corren, o Vigues i Riells o Castell de Montbui els que caminen, i tots cap a Sant Feliu. A 8:45 del matí, els equips que participaven a la Oncodines Trail en la modalitat de running, és a dir, corrents, prendrien la sortida en direcció Sant Miquel del Fai. Per endavant, el recorregut L de 72 km i més de 2.000 metres de desnivell positiu. 9 hores i 46 minuts més tard, l'equip Onco Off Team seria el primer en creuar la línia d'arribada i completar el repte plantejat per l'organització. Tot i la calor i l'intens esforç físic, tant uns com altres han arribat a la línia d'arribada amb un somriure d'orella a orella. Sí, sí que ha costat perquè la calor no ha ajudat. La veritat que ho ha fet molt dur, sobretot el tram des de la Garriga cap a Canovelles, vull dir, feia molta calor i aquell tros era, bueno, era pista que apretava fort. Però bueno, a part d'això hem arribat aquí al límit, perquè ja són molts quilòmetres, tot i que ens hem anat tornant, menys un que ha fet el recorregut sencer, que és un campió, i aquí estem, que era l'objectiu número 1, arribar a Sant Feliu. Superxulo, molt ben marcat, molt bé, feia molta calor, llavors això d'algun tram, però bueno, és el que passa, vull dir, no pots pas fer-ho el dia que fa el temps específic, el temps perfecte, la temperatura ideal i que no plogui, per tant, escolta'm, collonut. 91 dels 92 equips que van prendre dissabte la sortida van aconseguir completar el repte de la Oncodines Trail. Una diada única, d'esport i solidaritat, de natura i amistat, i amb un desig comú entre participants i organitzadors, que la Oncodines Trail tingui una segona edició. Amb moltes ganes que això no es perdi. Amb moltes ganes que no es perdi. A mi em faria la il·lusió que més em faria que aquesta prova quedés. Evidentment que s'haurà de parlar molt, s'haurà de veure com es fa, perquè penseu-vos que la feinada que hem tingut és que és increïble, vull dir, hem treballat moltíssim, però necessitaríem organitzar-ho molt bé, perquè és que hem dedicat moltíssimes hores de les nostres vides.